Bon dia, Catalunya. Són les 5 del matí, estic molt cansada perquè ahir estava nerviosa i no em vaig poder dormir, i he dormit menys de 4 hores. Però estem a la setmana de vacances de la tardor que tenen aquí a Dinamarca els nens del col·le i també de la uni, i per això ens en anem de vacances i ens en anem de vacances a les capitals bàltiques. I ja està, que veniu amb nosaltres. Enyoro dinar a la iaia quasi cada diumenge, veure jugar a l'Iniesta, tinc ganes de quedar-me aquí. Enyoro els matins de ressaca després d'una festa, avui fa tempesta, tinc ganes de quedar-me al llit. Say hello to the video. You need to present your country, like welcome. Welcome to this video. Can you say this in this video? Sveiki atvykę į Lietuvą. She didn't even say Lithuania here. Lietuva. Okay. Que no podem fer. Tinc un mono de festa que em fa ser inestable mentalment. Crec que no empatitzo gens amb la gent, però veig que he après a valorar els petits moments. Però estic tranqui fent d'Estrangis un projecte amb el meu net. Busco pisos a habitacle i crec que sóc addicte al vintage, o a la pop mentre faig pipi assegut i perdo el temps. That's the castle and people used to live there, I think. And it's called Kaunopilis. Yeah. Tu insultes a la ràdio per posar sempre el mateix jo. Ja et busco alguna playlist de temes que he descobert, dels temazos d'aquest mes i dels següents. Porque en inglés se enseña mal. Les finestres baixades som tu i jo i la Golden Hour, un sol que et pica a la cara i una musiqueta suau. Són les 10 de la mañana i em pregunto si vindràs i em dius. Ara reaccionaré en directe a això, que són com donuts randoms. It says for me it's 16. It's like a donut. Does it have anything inside? No, It's for you? it's fine. It's like rainbows. Estem en un lloc que va ser un fort, després un gulag i després un camp de concentració. I ara hi ha només com un monument a les víctimes. I ja està. El problema és que està com a contrallum i no es veu nada. Però és molt maco. Vale, hem agafat un bus que ens ha portat a Vilnius i ara tenim com 20 minuts caminant fins a l'apartament. I la Charlotte ha proposat que tothom ha de cantar una cançó i ha començat ella. Benvinguts al tour de l'apartament. De fora, o sigui, l'entrada semblava superbé i tot supertipi, no sé què. I entres i trobes com el mirall aquest i dius, mare meva, sí que és vell. Però la resta de coses estan superbé. En plan, aquí hi ha pues, la supercuina, menjador de tot. Covid. Maybe let's start. Mentrestant, aquí hi ha el lavabo, prou bé. Després aquí, ara, l'altra habitació. Meravelloso. Hem anat a sopar, menjar lituà. I o sigui, bueno, això són com tortites de patata amb salmó, sopa. Això és com patata amb carn.
El problema és que tenim que d'aquí 2 dies anàvem a Letònia i ens n'hem adonat com fa... Bueno, ha sortit a les notícies fa una hora que Letònia tanca just el dia que hi anem nosaltres. Per tant, hem de cancel·lar tot el de Letònia i s'havien aviat, però bueno. Bon dia, Catalunya. Ara anirem al museu de KGB i mentrestant buscarem algun lloc per esmorzar. Fa molta fred i teòricament ha de ploure. Do you like the weather? No. Do you like the weather? Do you like the weather? Do this. Do this. Do you like the weather? Yes, I love it. It's amazing. Where are the cats? That one's so big. He's like the manager. I feel like if you want to go in, you should ask him. She's the one that checks the Corona pass. Oh, there's one here. Hello. It's kind of a palace, I think. Literalment això és quan ho demanes per AliExpress i això és el que t'arriba. O sigui, increïble. Evidentment no pujarem allà dalt perquè no volem pagar per veure blanc i ara anirem a un museu. Al·lucinacions, vist amb la vista, veig el que no veus. Al·lucinacions, són falses il·lusions, al·lucinacions. Al·lucinacions, vist amb la vista, veig el que no veus. Al·lucinacions, són falses il·lusions, al·lucinacions. No sempre és el que és, ni això ni allò. És un travallengües, és un trencaclosques, falses il·lusions, al·lucinacions. No sempre és el que és, ni això ni allò. Jo era un museu d'il·lusions òptiques, evidentment, i ara hem com acabat de fer un carrer que ens faltava del centre i ens anem com a un parc, a un centre comercial, bueno, a menjar alguna cosa i patinar sobre gel. I després ens haurem de comprar com a snacks i tal, perquè demà tenim moltes hores de bus, de les 7 del matí a les 4 de la tarda. A les 5 de fet. Mano Verdes Elia, Ash Esho Ish Figueras. Is that right? Yeah. And I know she'll be the best of me, at least we'll both be known. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. And I know she'll be the death of me, at least we'll both be known. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. Bon dia, Catalunya. Són les 6 del matí i hem d'anar a pillar el bus. All the misery, but this is everywhere. We're deep in love. Yes, I know. Girl, I know. I can feel my face when I'm with you.
com que teníem una hora lliure, estem anant al centre, però és que, o sigui, no estem la gent que estiguin en quarantena, sí que hi ha moltes coses tancades, però la gent perquè va sense mascaretes, no? Ok. But I love it. I can't feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. Oh, I can't feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. She told me don't. I can't feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. Oh, I can't feel my face when I'm with you. Room tour. Això és el superlavabo, molt victoriano. Primera habitació. El menjador, la Charlotta, la cuina, la Quintana. Oh! That's so nice! No es veu una merda amb la GoPro, però no sé si m'activé Tower, que sí que es veu. L'únic que no està plovent i que és fosca, per tant. Però bueno, algo és algo. She told me Ara hem anat com al balcó, però continuo sent de nit i continuo sent una merda. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. I can't feel my face. I can't feel my face. I love it. I love it. Oh, I can't feel my face. I can't feel my face. I love it. I love it. Vale, això ha estat el vespre a Tallinn i ja està. Demà continuarem amb la resta del vlog de tot el dia a Tallinn i Helsinki i ja cap a casa. Bona nit i renteu-vos les mans. Bona nit! No, you have to do like...